L'arribada de Lenny Herrera va motivar algunes diferències entre els jugadors. Mentre que Luis Suárez defensava els seus mètodes, Ladislau Kubala els criticava obertament fins al punt de deixar de jugar diversos partits, la qual cosa va significar rebre més d'una amonestació de la directiva per les seves reiterades absències. Evaristo i Suárez van suplir aquelles absències i l'equip va funcionar tan bé que va conquistar la Lliga amb 51 punts, 4 més que el Real Madrid. Va fer rècord de puntuació i també el rècord de gols a favor, 96, i el de menys gols en contra, 26. Va guanyar la Copa davant del Granada en una memorable final disputada a Madrid. El Barcelona va vèncer per 4-1 amb gols d'Eulogio Martínez, Tejada i Coxis, que en va marcar 2. L'únic gol granadí el va fer Arsenio Iglesias, un nom ja mític en el futbol espanyol. Recuerdo que nosotros quedamos no hicimos bien el relevo de las marcas. Ellos jugaban con Coxis, me parece que era en la punta, o con Eulogio, no sé exactamente. Entonces, claro, iba mucho a los costados, basculaba, y nosotros nos pilló siempre a media agua y nos hicieron, en unos momentos nos hicieron verdaderas diabluras, precisamente porque no supimos bien cambiar la marca en esos momentos. Quizá fuimos ingenuos, quizá no estábamos preparados, de hecho no estaríamos, claro, para enfrentarnos a aquel equipo del Barcelona.